Nivell 9. De la Pompeu al món. Potser aquesta gent ens pot dir on és el farro. Miraré cap allà. Ha vist passar una persona disfressada? Sichuan ha vingut des de la Xina a fotografiar el campus i no parla ni castellà, ni català, ni anglès, però tinc una idea. Joan ha vingut d'Erasmus i pot traduir del xinès a l'alemany. I Giuseppe, professor visitant, tradueix de l'alemany a l'italià i jo el castellà, el català i l'anglès. Doncs sí que és internacional la comunitat Pompeu. I ve gent d'arreu, pots apuntar-te a classes d'idiomes o fer un Erasmus. Sichuan ha vist el farro pujant el tram cap al campus del mar. Xie xie, danke schön, tante grazie, thank you very much, moltes gràcies. Apa, com se t'enganxen els accents. Uneix-te a la nostra comunitat internacional. Fes la prova de nivell d'anglès d'idiomes UPF.